La mostra d'art jove comença aquí a l'Escola Pies Llúria, amb el naixement del batxillerat artístic l'any 2000-2001. La idea és transmetre i comunicar a les famílies el que fan els alumnes. Llavors es fa una primera exposició, es fan els passadissos de l'escola i després es baixa en els espais de l'escola més grans i es fa un primer esdeveniment d'una taula de ponents on participen ja crítics d'art i persones del món de l'art. El batxillerat artístic i, a més, donar-ho a conèixer. Persones que igual no van a un museu tenen l'oportunitat de conèixer l'art al carrer. L'any passat, l'escola i la Goretti em van proposar que l'assignatura de disseny formés part d'aquesta mostra d'art jove. Vam estar pensant com podíem col·laborar i vam decidir que què millor que dissenyar el díptic de la mostra. Va ser un moment molt curiós perquè vam barrejar l'assignatura de disseny amb cultura audiovisual, perquè la portada del díptic era una fotografia de cultura i doncs ens vam quedar com molt satisfets amb la feina. L'assignatura de dansa és una de les branques de l'assignatura d'arts escèniques i també és una assignatura específica dintre del batxillerat i en aquesta assignatura es prepara en una part del curs el que es farà a la mostra d'art jove. Es fa un fragment de l'obra que després es farà sencera a l'acte inaugural de la mostra i després l'obra sencera es fa a la Casa Elizalde. Doncs des de l'assignatura de teatre, que pertany al batxillerat d'arts escèniques, dintre l'artístic, fem una mostra de teatre, tant a primer de batxillerat com a segon de batxillerat, on es fa una mostra de teatre oberta a públic. A primer de batxillerat la fem aquí en el saló d'actes de l'escola i els nostres alumnes fan un passi pel matí pels alumnes de l'escola i a la tarda un passi obert a tothom que vulgui venir. I a segon de batxillerat alguns anys fem la mostra de teatre aquí a l'escola i altres anys la fem al teatre de la Casa Elizalde, del Centre Cultural, i també pot venir tothom que vulgui. Des de l'assignatura de cultura audiovisual participem a la mostra d'art jove preparant l'exposició fotogràfica. L'exposició fotogràfica cada any es dedica a una temàtica diferent. Hi ha anys que hem fet drets humans, altres anys hem fet arquitectura modernista, altres anys hem fet natura. Es dedica cada any a una temàtica diferent i les fotografies són mostrades aquí a l'escola i que l'art pugui ser obert al barri, que l'art pugui ser obert a la ciutat, no? Perquè d'alguna manera és que l'art està fet perquè sigui vist, perquè sigui gaudit per un altre. L'assignatura de dibuix aquí la tenim ampliada amb un altre tema que són les tècniques graficoplàstiques. O sigui, no només tenim dibuix, sinó tenim també per poder donar aquesta idea de 3 dimensions i també afegir amb el que seria el color les pròpies emocions que pot col·locar l'artista, en aquest cas l'alumne, amb el seu quadre. Quadres, normalment intentem buscar aquest vincle amb el que és el barri, en aquest cas el que és l'Eixample, i aquestes obres anirien exposades en algunes botigues del que és de l'Eixample, mentre que una part de la producció també l'exposaríem aquí a la mateixa escola.